L'any 1962, les germanes Neus i Àngels Escudé van fundar FIAC. En aquesta època era molt difícil per dues dones construir una empresa que, a més, impliqués viatjar a l'estranger per buscar docents d'idiomes. Però elles ho van aconseguir i van fer del nostre nom tota una declaració d'intencions. F de francès, I d'inglès, A d'alemany i C de català. Ja des dels seus inicis, FIAC es va diferenciar com una escola innovadora, amb metodologia pròpia i el que més ens enorgulleix. Una escola on el més important són les persones. Més de 100.000 alumnes han passat per les nostres aules i nens i nenes que van començar amb nosaltres amb 4 anys, ara són adults que ens porten els seus fills i filles. I també els seus nets i netes. Acompanyem els nostres alumnes als exàmens oficials de Cambridge, on tenim més d'un 90% d'aprovats. Gràcies al seu bon nivell d'anglès, molts dels nostres estudiants gaudeixen de l'oportunitat de viatjar a l'estranger a estudiar o treballar, com és el cas de la Maria. Hi, I'm Maria, I'm 17 and I'm doing the CAE course. I started at FIAC when I was 3 years old, taking the playgroup course. Moreover, this year I was given a scholarship that will allow me to go to MIT to study for 6 weeks. And of course, the fact that I know English has been a plus for them to give it to me. In the future, I would love to study biomedical engineering and work abroad. And knowing English is essential for that. A FIAC, a més, t'apropem a fer realitat els teus somnis. Hello, soc la Carla Miralda i avui us vinc a parlar de la meva vida a la FIAC. Jo vaig començar des de ben petita, jo crec que vaig fer ja infantil, kids, juniors, teens, tots els cursos de Cambridge, fins que vaig arribar a treure'm el nivell més alt, que és el proficiency, no? I per acabar de rematar, quan vaig acabar la meva formació allà, vaig poder fer 3 o 4 anys de professora d'anglès. Si miro una mica en el meu món professional, jo ara mateix soc cantant i l'anglès m'ha ajudat molt sempre a connectar molt més amb la música i a mi el que m'agrada és el teatre musical i la indústria del teatre musical, per mala sort, encara no està aquí a Barcelona, sinó que està a Anglaterra i als Estats Units, on es parla anglès. I llavors, gràcies a tots aquests anys d'anglès i tota aquesta dicció que he anat tenint, he pogut sentir-me molt més a prop, sentir que podia pronunciar molt millor totes les cançons, que de seguida entenien tots els missatges. També quan anava a veure musicals a Londres o a Nova York, entenia tot el que s'estava fent a l'escenari, no? Jo era la que explicava a tota la gent que m'acompanyava què estava passant en aquell moment o què era aquella cançó que s'havien perdut, que no s'havien adonat. Amb centres a Sabadell, Terrassa i Sant Quirze oferim anglès per totes les edats i nivells, així com alemany, francès i italià per adults. I hem fet un pas més enllà en el compromís d'acompanyar els nostres alumnes en la seva carrera acadèmica. Ara els acompanyem també cap al seu futur professional i per això oferim cursos 100% subvencionats per treballadors en actiu i també en situació d'atur. Són formacions d'idiomes, màrqueting, ofimàtica, administració i recursos humans, educació inclusiva i habilitats personals. Fins ara gaudim d'un 91% d'inserció laboral. Y estoy convencida de que encontraré salidas profesionales. Entonces, no es solamente la teoría de la clase, los ejercicios, sino que también nos ponen en un ambiente realmente práctico. Y a destacar también que al final del curso hay unas prácticas en empresa que son realmente interesantes porque da la oportunidad al paso siguiente y justamente de las mencionadas salidas laborales. Recomiendo encarecidamente este curso y en FIAC. El trato es buenísimo, como una familia, cuidan de los alumnos. Os animo. Avui a FIAC mirem endavant i continuem evolucionant. Ens adaptem a les necessitats d'un món cada cop més connectat, incorporant noves tecnologies i metodologies que preparen els estudiants pels reptes del demà. El nostre compromís és clar, continuar sent el pont que connecta les persones amb els seus objectius, tant acadèmics com professionals, perquè amb tu volem construir el teu futur.